Bé, a veure, us explico com he vingut a parar aquí, primer de tot, que és un privilegi poder compartir aquestes experiències amb tots vosaltres. Quan em van dir que eren directors i responsables de la Generalitat, doncs em va agafar una mica el llull i dic, ai, què passarà aquí? Doncs va ser això, és que jo formo part d'una associació d'antropòlegs professionals que ens dediquem a trobar aplicacions pràctiques del que és l'antropologia. I llavors un dia em va arribar un correu. Mira que de la Generalitat estan preguntant si hi ha algun antropòleg que treballi temes d'innovació, i jo, com que era el que tenia l'ordinador obert en aquell moment, doncs vaig veure el correu. Llavors vaig contestar, mira, escolta, si us puc ser de servei, doncs podeu comptar amb mi. I a partir d'aquí va ser com vam iniciar la ronda de converses, i a partir d'aquí doncs hem anat a parar doncs, a la situació que es dona avui. Llavors, el tema de la tecnoantropologia, això no hauria de ser un misteri. L'antropologia va néixer com una disciplina aplicada. El que passa és que després es va desaplicar perquè des de l'acadèmia doncs, es va fer com una escissió entre el que eren les especulacions teòriques i conceptuals i el que era el món pràctic. I especialment doncs, aquí, en aquest territori, doncs, i a Espanya i després també a part d'Europa, doncs, va haver un moviment molt fort de teorització i conceptualització de l'antropologia. Però alguns remanents, algunes tradicions han quedat. Jo formo part d'aquestes tradicions d'antropòlegs aplicats i antropòlegs pràctics. Llavors, què fem els tecnoantropòlegs? Doncs apliquem el coneixement, els conceptes i les tècniques i les metodologies al món de la innovació. Ho apliquem no al passat, als indígenes, a la història colonial, sinó al present i cap al futur. I llavors doncs, col·laborem doncs, amb gent que fa dissenys, amb gent que fa plataformes, amb gent que fa estudis de mercat, amb gent que planteja estudis de canvi i transformació a les organitzacions, amb gent que treballa doncs, el tema de la comunicació i d'adaptació o del disseny cultural, de conceptes, en el disseny d'ecosistemes tecnoculturals, i totes aquestes coses que una mica doncs, formen part de tota aquesta constel·lació doncs, que diem del món de la innovació. La meva trajectòria ve d'una tesi sobre cultures organitzatives, allà als anys 96, és quan vaig defensar la tesi, una evolució cap als temes de la societat de la informació, després que se'n va dir societat del coneixement, després tota la dimensió tecnològica de la societat del coneixement, després va coincidir el 2006 que hi havia una recerca, amb una recerca europea d'aquells que eren de 5 anys, ja no n'hi ha d'aquestes. Llavors era sobre les dinàmiques de la innovació, les dinàmiques dels sistemes d'innovació. Jo vaig estudiar el sistema d'innovació català aquí a Catalunya i especialment tot el que eren els parcs científics, el sector de les biotecnologies i com estava doncs, tot això organitzat. En aquella època vaig donar aquí un parell de cursos amb un màster de societat de la informació. I a partir d'aquí jo vaig descobrir jo feia com el Diògenes, que anava amb un fanalet preguntant, però escolta, això de la innovació què és? Perquè en aquell moment es parlava molt d'innovació, no tant com ara, però no estava associat, no trobaves experiències clares relacionades amb això. Jo anava buscant i anava preguntant a la gent què és això de la innovació i què fa la teva institució per la innovació. Llavors, aquí el que vaig descobrir era tot el món de la innovació tecnològica. Llavors parlaven d'innovació com a sinònim de coneixement. I llavors innovació i coneixement significava doncs, haver trobat coses molt concretes que després doncs, es podien convertir en iniciatives empresarials o en desenvolupament de nous productes. Però em faltava una branca, perquè es parlava en aquell moment del que era la triple hèlix, després ja en parlarem una mica més de la triple hèlix, i em faltava la part social, que era tot això. Llavors cap allà el 2009 vaig anar a parar al City Lab de Cornellà. I allà ells es presentaven com gent que feien innovació social. I clar, això és una altra cosa, això no és aquesta innovació vinculada a les grans empreses, a la indústria, sinó que està vinculada al teixit social, a les comunitats i a les persones. I allà doncs vaig aprendre moltes coses. En paral·lel, també estant al City Lab, vaig entrar en contacte amb la Fundació Idoscat, que també feien un altre tipus d'innovació, molt vinculada a l'innovació social, però allà la majoria de gent eren enginyers, gent de tema de software, no? I Idoscat és el que està amb el tema de la internet de banda ampla a Catalunya, i molts altres projectes. I allà vaig començar a treballar en projectes d'aquests de tecnologia, de tecnocultura, i després en paral·lel amb el City Lab d'innovació social. D'aquesta manera que va sortir com una mena de refregir. Llavors jo soc el resultat d'aquest refregit de qüestions tecnològiques, qüestions socials i qüestions culturals. Una mica doncs, tot això per situar-vos amb l'escena del que explicaré ara. I ara anem a veure el PowerPoint, aviam si me'n recordo del que he escrit, perquè això de que demanin els documents una miqueta abans, després no te'n recordes del que has posat. Bueno, a veure, parlar d'innovació, el concepte és el que els anglesos diuen un buzzword, una paraula trampa. Quan tenim problemes de paraules trampes, anem allà a l'origen i a la base d'aquestes paraules. Primer és que parlaven d'innovació en la societat industrial, va ser Schumpeter, i llavors el significat era molt clar. Una innovació era un nou producte o servei que s'introduïa en el mercat.
s'introduir en el mercat. Fins que no estava en el mercat, no era una innovació. Fins llavors podia ser el procés d'innovació, o podíem estar parlant d'investigació o desenvolupament per la innovació. Però fins que no s'arribava al mercat, tot això no era innovació. Llavors, aquest concepte, aquesta essència del concepte s'ha conservat fins a l'actual. Els manuals d'Oslo, el de Frascati, que són els elements de referència de la innovació, doncs tenen molt clar aquest punt. O sigui que podem tenir moltes idees, podem tenir molts conceptes, podem estar desenvolupant molts processos, però la innovació en realitat és el moment final quan tot això ha tornat a la societat, sigui al mercat o sigui a la societat civil. Una miqueta, doncs aquest és el marc de fons de la innovació. En cas de dubte, doncs, tireu de definicions d'aquestes originals. Llavors, tres tipus d'innovació. L'embolic, que moltes vegades ja associat al tema de la innovació, es pot separar una miqueta distingint que tota innovació no és o tecnològica, o social, o cultural, o no és que hi hagi tres tipus d'innovació. La innovació tecnològica és el catxar, l'internet és una innovació tecnològica. La innovació social són els usos que les persones fan amb internet, amb el mòbil, com treuen partit d'aquesta tecnologia. I la innovació cultural és el concepte amb el qual després aquestes tecnologies les definim. Doncs l'internet 2.0, xarxes socials de no sé què, i llavors inventem noms per definir aquests usos d'aquestes xarxes socials. Tot això són els tres nivells d'innovació i el que ens trobem és que comencis per on comencis, si comences pel món de la indústria, de l'empresa, o comences per la necessitat social, o comences especulant amb una pluja d'idees i descobreixes un concepte, comencis per on comencis, sempre acaba convergint. Per tant, el que fas és una innovació sistèmica. Quan parlem d'innovació tecnològica, social o cultural, estem parlant que es donen aquests tres tipus de dimensions a la innovació. És a dir, que qualsevol experiència d'innovació trobarem la base material i dels objectes, trobarem que aquesta base material objectual està relacionada amb una base social i després trobarem que tot això es descriu i s'interpreta i se li dona un significat, se li donen unes paraules per identificar aquestes innovacions. Llavors, si treballem amb aquest triple esquema, és fàcil llavors orientar-se i navegar pel món de la innovació. Sistemes de triple i quadruple hèlix. Això ho direm molt ràpids, perquè jo no és una classe a la universitat. Triple hèlix vol dir que era el model que s'havia estat fent servir aquí, el que jo vaig trobar a Catalunya doncs en aquell moment, és administració, empresa i societat. I tot això té una llarga narrativa, administració, empresa i universitat. Això té una llarga narrativa. La universitat crea coneixement, l'empresa explota el coneixement i l'administració ajuda que es generi coneixement i que s'exploti el coneixement. Però clar, aquí és on falta la part dels ciutadans. Llavors, paral·lelament a Europa, des de Finlàndia i dels països nòrdics, s'havia començat a parlar d'una quadruple hèlix. Diu, senyors, falten els usuaris, senyors, falten els ciutadans, falten les comunitats, falta la societat civil. Tota aquesta gent, si han de ser els destinataris de la innovació, doncs han de tenir alguna cosa a dir. I a més, i això se'm va donar compte en el món de l'empresa, si tu estàs dissenyant un mòbil però no tens en compte els usos que els ciutadans fan o els usuaris fan d'aquest mòbil, doncs potser quan treguis aquest mòbil al mercat el mòbil no està responent a les necessitats d'aquestes persones i no el compren. I llavors tens un problema. Llavors, per tant, obre una mica la innovació, d'aquí ve el nom d'Open Innovation, comparteix una part de la teva idea i llavors fes que et donin un input, que et donin unes experiències, uns coneixements que et serveixi per redissenyar el producte. I tot això ho pots fer en el món industrial, però també ho pots fer com innovació social. Llavors, la quadruple hèlix el que fa és instaurar aquesta dimensió i dir, senyors, els ciutadans, els usuaris són importants. Llavors, aquest és el model que s'ha anat ara imposant a Europa. I en el Horizon 2020, quan estan parlant o estan fent l'estructura dels programes de recerca i el finançament de la investigació, estan tenint en compte aquest model. És una cosa que ens ha vingut d'unes societats més igualitàries, que són les ciutats del nord d'Europa, i que han acabat doncs, demanant flexibilitat al sistema, demanant transversalitat al sistema i enviant un missatge que en els sistemes d'innovació tots els agents hi han de poder dir alguna cosa. No, i no uns més que els altres, sinó que ens hem de posar d'acord, perquè si són diners públics o si són inversions privades o si són contextos o altres inèrcies, doncs tots han de poder compartir aquesta experiència que tenen. Llavors, el món del disseny ha treballat molt i són dels primers que comencen a teoritzar i a trobar propostes i metodologies per incorporar els ciutadans. Això que
la política i la societat descobreix més recentment, doncs, al principi de tot, al principi de la societat industrial, ja se'n parlava en forma d'ergonomia, i després, a partir de la Segona Guerra Mundial, doncs, es va començar a parlar ja d'ergonomia i disseny, i després dels anys 80, doncs, ja queda molt clar que el disseny ha d'estar centrat en l'usuari. I surten totes aquelles narratives sobre la usabilitat. Primer, usabilitat d'ordinadors, usabilitat de software, de plataformes informàtiques, i després, doncs, usabilitat per tot l'altre. De fer doncs, que els sistemes estiguin centrats en els usuaris. I la lògica és la mateixa que el que comentàvem amb els models de quadruple hèlix. Ha d'estar centrat en l'usuari perquè si aquest és el beneficiari final, doncs aquest és el que ha de poder dir la seva. I això ho veien molt clar els que feien disseny de software. El client demana una cosa, l'altre va molt ràpid fent els requeriments i després quan li presenta el producte al client, el client diu no, però si això no és el que jo et vaig demanar. I llavors allò no val i has de tornar a començar. I qui paga aquelles hores i qui paga el malentès i totes les conseqüències de tot això. Llavors, doncs, de seguida se'm van donar compte que el client havia d'estar molt implicat en el procés, com a mínim, d'ideació, conceptualització i disseny del nou producte. Perquè si allà no hi havia els seus inputs, no es podia assegurar que les coses es fessin a la mida d'aquestes persones. Fixeu-vos que estem recuperant la vella tradició artesana. És un sabater. Abans li venia un senyor i diu, escolti, faci'm unes sabates. El sabater li deia, miri, deixi'm tocar el seu peu. I feia una sabata a mida. Doncs aquesta tradició del treball personalitzat és el que recupera després de tota una onada de treball industrial estandarditzat i que en la societat del coneixement necessita repersonalitzar-se una altra vegada. Llavors, de la mateixa manera que parlem de disseny centrat en persones, doncs es parla des d'una versió més social de la innovació centrada en les persones. Característiques habituals d'aquest tipus d'innovació. Hi ha sempre una relació entre de dalt a baix i després de baix a dalt. Doncs, l'habitual és que es puguin crear les condicions perquè la informació surti de baix a dalt. Això no només és un concepte, sinó que realment és preguntar a les persones. I per preguntar a les persones hem de fer una etnografia, hem d'estar allà amb elles, hem de compartir amb elles les experiències i hem de poder prendre nosaltres d'aquestes experiències. O les hem de convidar, que elles mateixes ens escriguin les seves experiències i ens les facin arribar. I d'aquesta manera doncs, podem anar sabent què és el que està passant. Per exemple, hi ha un problema amb els cables que tots tenim a casa, al despatx, a la feina, on sigui. Llavors, com tens tu organitzats els cables? Llavors truques a la gent i dius, escolta, doncs per demà fes-me unes fotos amb el teu mòbil de com tens organitzats els cables a casa. I a més digue-li, sí, amics teus que facin també les fotos, que te'ls envien a tu i que tu me'ls envies a mi. Llavors, en 48 hores tens 200 fotografies de cables i pots documentar un taller de com solucionaríem els problemes dels cables. Perquè hi ha una gent que estan tenint una iniciativa d'aviam si hem trobat aquesta solució i aviam si podríem arreglar això o fer més estètics els cables. I a partir d'aquí surten centenars de coses. Doncs això és el bottom-up, és des de baix, des de les bases. Flexibilitat, tolerància i bona voluntat. La jerarquia o la cultura jeràrquica és mala companya dels processos d'innovació. Es necessita flexibilitat, comprensió, tolerància i es necessita doncs, poder negociar, dialogar i donar-se en compte que mai pots guanyar per 10 a 0. Has de guanyar per 6 a 5, un dia empatar, un dia perdre, un altre dia doncs, 7 a 3, però has de trampejar d'aquesta manera. I aquesta és un dels consells, no? De coses que vas aprenent amb tots aquests sistemes d'innovació o de projectes. Que el projecte pot ser molt maco, la primera idea pot ser, la idea detonant, pot ser molt interessant, tu pots estar tremendament convençut que aquesta idea és la millor, però després quan la comparteixes amb la gent, doncs llavors doncs, escolta, doncs la gent t'està dient una altra cosa. I llavors doncs, has d'acceptar que aquestes coses són diferents. Ara hem vist a la presentació el l'heroi Martí. L'heroi Martí, dos vegades. Què vol dir això? Escolta, doncs potser l'heroi Merlí s'hauria de plantejar que l'heroi Martí és fonèticament més interessant o té més assimilació cultural en aquí. Perquè espontàniament algú fa aquesta associació. Llavors això és un warning, no? Una atenció. Coses que has de tenir en compte, aviam què passa. Aviam què passa. Bona voluntat, per descomptat, de fet el grup InnoGent està demostrant aquesta bona voluntat i va ser molt, molt, molt maco no? per mi veure que hi havia un grup de gent dintre de l'administració que estaven preocupats per aquests temes. No? Llavors doncs, aquesta bona voluntat és indispensable perquè suposa molt de sacrifici i moltes hores extres i a part de tota la feinada que s'ha de fer, sempre se n'han de fer una miqueta més. I quan penses que ja has acabat, encara queden coses per fer. I com que quan aquests sistemes, que són complicats, que els has de fer moltes vegades per primera vegada i no saps què és el que passarà.
Per tant, has d'invertir molta feina, moltes hores i molta paciència. Llavors sempre queda alguna cosa per fer. I dius, va, ara m'hi poso i la propera ja sortirà millor, ja aniré més ràpid. Bueno, doncs ara és anar descobrint, anar fent el mapa del territori de tots aquests projectes i saber quantes són les casuístiques que ens trobem per després haver de resoldre o estar pendent de determinades coses. Això és el que vol dir bona voluntat i compromís i motivació. El regent d'un sistema d'innovació, procurem que siguin tots. Si és una plataforma que està pensada per ajudar a la gent de la tercera edat a comunicar-se entre ells, doncs hem de tenir la gent de l'empresa, hem de tenir la gent d'una associació de la gent que necessita aquest tipus de plataformes. Necessitem els investigadors, necessitem els desenvolupadors, necessitem, si hi ha finançaments per donar forma, doncs que també hi hagi representants de per què donen diners amb allò. I les persones que estiguin allà explicant totes aquestes coses. És a dir, sempre intentem fer el mapa de tots els agents, els stakeholders, doncs quines són totes les persones que tenen alguna cosa a dir en aquest món, en relació a aquest tipus d'experiències. Perquè el que ens passa és que quan comencem un projecte d'aquests i comencem a la brava, perquè no estem molt de pressa, no tenim temps per fer reunions, després passa el que passa. Però si tens un momentet per dir, anem a fer aquest projecte, i vas preguntant a cada un dels participants d'aquest projecte de què va aquest projecte, te'n portes la sorpresa de que cada un té una idea diferent del projecte. Llavors, primer fas aquesta ronda d'entrevistes de tu què penses de què va aquest projecte, i després tu fas aquesta feina de recopilació i fas un mapa, fas una síntesi. I a la propera reunió dius, aviam, anem a posar d'acord i anem a crear un llenguatge comú de tot això. De què estem parlant? I que sapiguem què té al cap cada un quan està fent servir la mateixa paraula per identificar el projecte, o el mateix acrònim del projecte. Per tu aquest projecte vol dir això. Per la part de màrqueting, doncs, aquest rendiment. Per la part de l'administració, aquest retorn social. Per la part del ciutadà, aquest benefici personal o de grup o familiar. I llavors, doncs, que tots sapiguem de què estem parlant. I aquest pas previ preliminar de primer identificar a tots els agents, després de trobar aquest llenguatge comú d'aquests agents i després ja de consensuar quin és aquest llenguatge i entendre de què pensa cada un, això permet que la comunicació posterior, ja quan comences amb tot el procés de desenvolupament d'aquesta innovació, el llenguatge i la comunicació sigui molt més fàcil. Perquè són projectes que es compliquen amb moltíssima facilitat. I si les coses no s'arreglen al principi, després tendeixen a l'expansió i a la multiplicació. Espais d'innovació. Els espais d'innovació són espais que ajuden a tenir conceptualment clar que estem treballant d'innovació, perquè l'innovació en si mateix és un sistema. Igual que parlem de sistema de benestar, o parlem de sistema educatiu, sistema de salut, doncs hem d'estar parlant del sistema d'innovació. Llavors, el sistema d'innovació ha de tenir totes les seves peces, cada cosa en el seu lloc, i ha de tenir també uns espais d'innovació. A Europa es parla dels Living Labs. Aquí també, a Catalunya, també tenim uns quarts Living Labs. Sembla que n'hi ha 9 de Living Labs. I són espais en aquests on tots aquests criteris de disseny i innovació centrada en els usuaris es posen en pràctica, en el qual, doncs, quan s'han de dissenyar projectes, es tenen en compte els diferents agents i es practica la flexibilitat i la transversalitat. I llavors, dintre d'aquests espais d'innovació dels Living Labs, doncs hi ha tota una sèrie de metodologies. Hi ha molt també d'investigació qualitativa, perquè si hem de conèixer realment a les persones, necessitem aquests inputs, no només qüestions numèriques, sinó posar rostre a totes aquelles paraules, posar rostre a aquells números. Podem fer una avaluació estadística de determinades tendències, determinats patrons i coses, però quan tenim les paraules de les persones, això ens ajuda molt més a entendre. I ho ajuda especialment els tècnics, que són els que després resolen els problemes. Perquè una cosa és parlar des del nivell gran, macro, i després l'altre és resoldre el problema. Anem a innovar, diu, sí, però com? Després els altres diuen, però com ho fem això? I amb quines directrius, amb quin criteri? Doncs aquí és quan hem de poder fer aquesta traducció. Llavors aquestes metodologies qualitatives ajuden molt a la part tècnica a poder realitzar aquestes tasques, aquesta traducció de l'experiència de l'usuari a el que són els productes o les innovacions. Bé. Llavors, dinàmiques dintre dels processos d'innovació, ja entrem una miqueta més en concret en el que passa en general amb aquests projectes. Cada projecte és un món, però bàsicament hi ha aquesta etapa d'identificació de necessitats, de requeriments,
de propostes, són les coses que les persones en el seu dia a dia topen i que llavors expressen en veu alta. Escolta, jo necessito això, no, el tema dels cables, no, però jo és que necessito organitzar això perquè cada vegada que passo en supero. Però això són necessitats, això és identificar les necessitats d'aquestes persones. Després hem de poder documentar els processos, els escenaris i les situacions, per poder tenir, per saber, tenir la carta de navegació. I després, allò que dèiem de la participació de l'usuari, doncs parlem de codisseny, de cocreació, de codesenvolupament. I això vol dir que aquest procés és reiteratiu. Tu tens una idea i comparteixes aquesta idea. Contrastes, valides aquesta idea amb els usuaris i amb els agents. Després surt una idea millorada i augmentada, enriquida. I tu tornes a validar això tantes vegades com faci falta fins que arribes a un convenciment de que per allà vas per bon camí. Una cosa és validar-ho diverses vegades i l'altra és tendir la perfecció. La perfecció és infinita i per tant sempre assumim que hi ha un límit a tot això. Per tant, arribem a una cosa que sigui assumible, però no la perfecció infinita. Després es fan els prototips i també es testegen amb les persones i es van acabant de polir i enriquir. I finalment doncs, es fa un pilot, que és, bueno, ja tenim aquesta plataforma o tenim aquest objecte i ara anem a veure en una situació ja definitiva de compromís, que surt malament, ens la juguem, a veure si respon realment a les expectatives que teníem amb ella. Doncs ara hem muntat, hem fet un Smart City, hem acabat un barri d'una ciutat, hem posat allà uns semàfors intel·ligents, ens pensem que podrem controlar doncs, moltes coses en funció de tots els requeriments que ens han fet els diferents responsables de les regidories de l'Ajuntament, i ara anem a veure què passa amb tot això, si realment proporciona aquesta informació que necessitàvem o no ens la proporciona, i a veure si tot funciona tècnicament i després socialment. I després ve que si tot això ho hem validat i ens ha funcionat, llavors ja ve el calvari de la implantació i el calvari de l'escalació de tot això, que és moltes vegades com tornar a començar. Una cosa és que ja tinguis el prototipus fet i testejat i que dius ara funciona, i l'altra és convertir tot això doncs, en una cosa que sigui ja de ben comú, que sigui generalitzada. I llavors aquí hi ha tot un procés d'implantació i d'escalació i bueno, que has d'anar avaluant, has d'anar fent progressivament aquesta avaluació i bueno, aquesta escalació i anar avaluant, perquè cada vegada que augmentes l'escala de difusió d'aquesta innovació, doncs tingui les millores que has après, tot el que has après, el coneixement adquirit de l'anterior. I bé, a grans trets, això és el que acostuma a passar amb qualsevol d'aquests projectes. Llavors, a partir d'aquí us he posat unes imatges seleccionades de les coses que més pròximes he tingut en temes d'administració. He fet moltes coses de temes industrials, de temes de plataformes, però aquestes són específicament de coses de l'administració. En aquest cas, és una experiència d'un projecte que es deia Labor Lab, estava financiat pel SOC, i un dels mòduls, una de les coses que vam fer era una proposta de millora del sistema d'innovació del sistema català del treball. Llavors vam estar fent entrevistes i fent tallers amb diferents grups. En aquest cas, això és una imatge d'un taller que es va fer al CityLab amb persones tècniques del ICI o del tècniques d'ocupació del Baix Llobregat. Aquí doncs, bueno, doncs fas primer unes puges d'idees per veure quins són els problemes, després processes tota aquesta informació, fas llavors una ronda d'entrevistes obertes, de qüestionaris oberts, processes aquesta informació i els retornes, i després doncs, fas un refregit de tot això amb un gran taller, i llavors doncs, les propostes que han anat sortint, que han anat recollint d'aquesta manera, doncs després les contractes amb totes les persones. I d'aquí doncs, surt una llista de requeriments, una carta als Reis, de com es podrien o s'haurien de fer les coses perquè elles, com a tècniques, poguessin fer millor la seva feina en el dia a dia. Es va preguntar també a sindicats, a responsables de recursos humans, es va preguntar a jubilats, a aturats i gent que treballava. Totes les persones que tenien alguna implicació en el món del treball, que eren quasi totes, doncs, tenien alguna cosa a dir. Aquí és un cas d'unes AMPAs, un projecte amb una associació d'AMPAs, i llavors, doncs, bueno, com hauria de ser l'AMPA del teu futur? Llavors les AMPAs, com que són associacions que tenen molt poca estructura sòlida, és a dir, que depenen del treball voluntari de les mames i dels papes, doncs llavors doncs, són molt vulnerables. Llavors anem a veure què s'hauria de fer o què demanen les persones que estan als diferents AMPAs per poder donar més força a aquestes estructures. Llavors aquí doncs, has de buscar un concepte. No? Anem a dissenyar l'AMPA del futur. Quin és l'AMPA ideal? Llavors a partir d'aquí surten requeriments i algunes d'aquestes han fet aquí innovacions i canvis en les seves estructures.
Aquest és un simposi de gestors culturals que es va fer el 2011 i que, a diferència d'altres simposis que eren així separats per una tarima, doncs aquí ens van venir a buscar el City Lab i ens van dir, escolta, podríem fer alguna cosa més participativa? I llavors vam muntar un simposi molt fet en forma de Living Lab. I llavors doncs, la gent va estar treballant, va durar un dia. Primer vam fer uns qüestionaris també per recollir les problemàtiques que tenien els gestors culturals en aquests moments i les solucions i experiències que havien tingut, o els problemes, i després doncs, es va processar aquesta informació, es va fer un informe, i després amb aquest informe doncs, el de Matís va estar treballant en diferents taules, van sortir quatre grans taules decidides per ells, que eren les seves preocupacions, i a la tarda doncs, cada grup està exposant els resultats de les discussions i de tota aquella informació que havien estat treballant durant el dia. I era una manera de fer participatiu. A partir d'aquí, des d'aquesta associació, es van crear comissions de treball i vam saber fins on han arribat cada una d'aquests grups i aquestes comissions o persones. Van millorar això. Aquest va ser una experiència amb la plataforma de la carpeta personal de salut. I llavors aquí, aquest va ser potser un estudi molt clàssic, no amb usuaris, que se'ls donaven pràcticament les coses fetes i deia, aviam què et sembla això. Però es va poder fer més flexible, però bueno, era un moment, aquests projectes són molt complexos i era aquest moment. Llavors doncs, aquí es van fer com dos grans experiències. Una d'elles era fer repetir el procés d'un usuari que comença de zero, s'instal·la el programa i després entra dintre i fa tot el recorregut dintre d'aquesta plataforma, i aprèn a bellugar-se en aquesta plataforma, aquest era l'itinerari que es buscava, i documentar tot aquest procés. I a la vegada també es va fer servir una metodologia que en diem d'usuaris investigadors, que és persones que adopten el rol d'usuari però que a la vegada són investigadors. I llavors és com una mena d'esquizofrènia però benigna. Llavors, per una banda, documentes la teva experiència com a persona i per l'altra, un cop documentada aquesta experiència, doncs analitzes aquesta experiència de tu mateix. De fet, tot això no és només individual, sinó que és col·lectiu. En aquest cas hi havia una dotzena d'usuaris investigadors i llavors aquesta cooperació entre els diferents usuaris investigadors ens dona com a resultat doncs, que tens allà un gran mapa de problemes, solucions i coses. I vas acabant ja. Aquest era el cas aquell de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, era un projecte de panels intel·ligents. Això era una experiència de com crear un ecosistema tecnocultural aquí a Barcelona, el que després se n'ha dit al Barcelona Laboratori. Jo vaig fer una part de com fomentar la cultura de la innovació als barris, en forma, i vaig estar també amb altres coses. Després aquest és un treball amb l'Ajuntament de Barcelona quan havia de renovar el web. Portem 20 anys amb el mateix web, què podríem fer per renovar-lo? Llavors doncs, vam fer moltes accions i en una d'aquestes accions doncs, vam estar fent uns estudis qualitatius, preguntant a la gent, escolta, tu quina informació necessites? Tu com voldries trobar ordenat el web? Tu quines coses t'agraden? Tu quin model de web t'agrada? I vam fer doncs, això, doncs, moltes activitats i aquest és un taller que vam fer amb 60 persones, doncs, allà preguntant i buscant experiències. I ja està. Ja hem acabat. Bueno, doncs, moltes gràcies. I llavors la idea és que després, ara la Nora ens explicarà la visió de la innovació des del punt de vista empresarial i llavors, com que la pregunta inicial era quins models hem de fer servir per innovar a l'administració, doncs que tingueu ara aquesta visió més social i ara després contrastar-ho amb l'empresarial. I la idea llavors és que penseu en casos concrets, perquè ajuda molt més a visualitzar aquests processos. Sí, ja està fent la feina.